Som el grup de famílies de l'Espai de Famílies de l'Espai Sant Josep de Calassanç. Els monitors ens presenten com el grup de pares motivats, però en realitat ho fem perquè creiem molt en que l'esplai és alguna cosa més que deixar els nostres fills els dissabtes a la tarda. La nostra activitat consisteix en participar en algunes activitats concretes que ens demanen i algunes de concretes que hi ha al llarg de l'any, com el Festival de Nadal o Carnestoltes. I ho fem a través d'un grup d'exmonitors que ens dinamitzen les activitats aquestes de què parlàvem. I animem a tots els esplais del Merce que també tinguin esplai de famílies.